sense paraula. Molt bé, gràcies. Bona tarda a tothom, president, gràcies per estar amb nosaltres. I en primer lloc, agrair-vos els esforços i el gust de l'amistat que heu fet per organitzar-se aquesta xerrada. Però en aquest cas, els aigües de l'Aneto tenen el caprici d'abocar-se cap a la Vall d'Aran a través dels ulls del joc. Per tant, aquesta voluntat de la natura nosaltres entenem que l'hem d'aprofitar com una possibilitat d'obrir la via aranesa a l'Aneto. Els que coneixeu la Vall d'Aran sabeu que a l'Artiga de l'Illa hi ha un refugi que en aquests moments no té pràcticament ús, per tant, estem elaborant un pla especial d'urbanisme per poder ampliar aquell refugi, per col·locar un refugi bivac a Coll de Toro, per ordenar tot l'accés a l'Artiga de l'Illa amb la construcció d'un pàrquing gratuït, d'un punt d'informació, d'uns serveis. Vull dir, clar, entenc. I ho dic perquè clar, és veritat que l'Artiga queda bastant avall, però clar, accedir diguéssim en cotxe fins a un refugi, bueno, o sigui, jo d'això no en diria refugi, eh? És una cosa que hem de tenir clar diguéssim què és cada equipament i com l'utilitzem. Ho dic perquè bueno, amb això també hi hem de pensar. No? L'altra cosa és, clar, el tema del que és la cabana metàl·lica a Coll de Toro, jo per molt que nosaltres defensem que quan menys refugis millor, sabem que en segons quins espais un refugi té sentit. I sincerament, a Coll de Toro, vull dir, no sou els primers que penseu de posar un refugi perquè és veritat que és dels llocs que té sentit. Ja fa molts anys que també ens n'havia parlat. Bueno, però aprofitant aquestes vies interiors dels boscos, s'ha construït un descens de bicicletes al bosc de Maricau, per tant, des de la bassa d'Ulves fins a la carretera d'Albert. D'aquí crec que és de 10 o 12 dies hi farà un campionat de Catalunya, de descens de bicicletes, eh? S'està redactant un altre projecte al bosc de la Tuca, o sigui, tot el bosc de la Tuca, des de que era l'antiga cafeteria de l'estació fins al poble de Veterana, ja s'ha redactat el projecte, fer un parell de descensos també de bicicleta. Es va construir l'any passat la primera via ferrat a la Vall d'Aran al poble de l'Es. Nosaltres de la federació sempre hem tingut la idea de fer un nucli o un lloc, on sigui, diguem-ne una universitat, diguem-ne un centre formador en activitat regulada, formació reglada, que pugui estar a la muntanya. Però clar, això és una decisió i una política. Política en el sentit que si som els propis departaments d'ensenyament i en aquest cas presidència, que depèn de l'esforç de poder donar aquesta formació. Però de mateix, bueno, s'ha donat al CAP, s'ha donat a l'IES, són cursos que n'hi ha molta gent. Vull dir, a la Pobla jo la tenia d'estar 210 persones en la Junta. Moltes venien d'allà, de la Vall van baixar de Viella, no sé el motiu si és per un tema de matrícula, de cabres, no ho sé, però molta gent ha baixat d'allà a la Pobla, com ho va dir el director. Vull dir, jo crec que això s'ha de potenciar, però de tornar a canvi. Ho sap federativament, les entitats contentes, no?, i interessades d'aquest tema, però s'ha de profundir en una taula de negociació important. Estem parlant d'un projecte realment a llarg plaç, però jo crec que aquest projecte l'hem d'aprofitar entre tots, precisament per potenciar l'aspecte de la muntanya, d'alpinisme, d'esquí de travessa, de raquetes, etc. I curiosament, tinc la percepció, però potser sí que he equivocat, que aquest projecte de l'estat del 2022, en l'àmbit de l'excursionisme, no se'ns té present. O sigui, sí que està actuant, per exemple, la Federació d'Esports d'Hivern, però curiosament, la Federació de Muntanya, que tenim 390 entitats, que és d'on surten els grups de gent que fan esquí de travessa, que fan raquetes, que fan activitats d'escala de glaç, que estan com a projectes olímpics, i per contra no s'està en consideració. Jo no sé, president, si la pregunta anava per dues bandes, si realment... Sí, per la candidatura nostra. Però aleshores ja hem de pensar en el Comitè Olímpic Internacional. I quina és la situació del Comitè Olímpic Internacional? L'any 20, ahir, es van aprovar que tres candidatures continuaven. Madrid, Tòquio i Estambul. Penseu que si és Madrid, l'any 22, no cal ni que hi pensem. És dir, per tant, fem una presència. Jo no crec que sigui Madrid, perquè la informació que tinc jo és que la candidatura que pot tirar endavant és tot. Per raons econòmiques, perquè pensen que són les que els garanteix uns jocs de garantia. Sobretot després que no oblidem que sortim de Rio, i Rio té els seus problemes, malgrat ser un país, Brasil,
i suposo que no voldran tornar a un altre país com Estambul i Espanya, doncs suposo que tampoc. Per tant, la informació que tinc jo de molts membres del CIO és que Tòquio té molts punts. En tot cas, si no fos Tòquio, fos Tòquio i fos Estambul, que és Europa, encara que diem que, bueno, va de continent, etcètera, etcètera, però de fet és Europa, és a dir, el tema polític continuava sent complicat. Tenint en compte que hi ha altres candidatures, i si es presenta una candidatura del centre d'Europa que tenen 10, també ho tenim clar. Aleshores, anant al tema nostre, és a dir, la candidatura Barcelona-Pirineus és un tema, jo penso, era interessant des de molts punts de vista, des dels punts de vista sobre el Pirineu. En primer lloc... Si a l'Everest m'han portat, al Ferran Torre, m'hi han robat tot el menjar que tenia al campament base de l'Everest, i això ho venen per programes de televisió que veuen, a les mitjons, que venen, bueno, tipo Callejas, no? L'efecte Callejas, ho dic públicament, no? A l'Everest aquest any és quan va més gent a fer l'Everest, aquest assumpte de televisió, no? Vull dir que aquest concepte està canviant. Jo crec que si les institucions i la gent que estigui al capdavant d'una responsabilitat que ens ha tocat a nosaltres, política, o esportiva en aquest cas, i la gent que estigui en el país, jo crec que és una feina de dos plegats. Si jo avui vull donar les gràcies a tots per aquesta invitació que m'he sentit molt agraït,